Els meus companys i jo estem fent diàriament totes aquelles tasques, exercicis i apunts que els nostres professors ens fan arribar de manera autodidacta. Aquesta és la manera com s'estan preparant els alumnes de batxillerat per seguir estudiant des de casa aquests dies de confinament. A l'horitzó, la celebració de la selectivitat per als nois i noies de segon. Mica en mica es van coneixent canvis en el format. Abans tenia dues parts, la part els exàmens, la part comuna i la part optativa. Doncs aquest any el que faran és ampliar la part optativa, ja que molts centres estan distribuït el temari diferent i seria una mica injust que algú li toqués a la part comuna un tema que s'haurà hagut de preparar a casa, saps? I per això jo crec que haurien de treure la part comuna o l'haurien de reduir moltíssim perquè no seria just. Una situació diferent per a tothom, alumnes, centres escolars i administració en tots els sentits. Hi ha moltes altres qüestions que ens segueixen preocupant, com ara com se'ns qualificarà a partir d'ara, què passarà amb tots aquests exàmens que encara ens queden, si podrem arribar a la selectivitat amb totes les matèries i amb tot el contingut après i donat a les classes. Tot i així, és una situació una mica desconcertant, ja que, o sigui, sí que ens van dient coses, però no sabem res del tot, si s'acabarà fent o no. El que sí que segur és que la selectivitat es fa i que, bueno, s'ha de tirar endavant i anar seguint. Una cinquantena d'alumnes del Ripollès van realitzar la selectivitat el curs passat per tal d'accedir a estudis universitaris.